Avui a l'espai de l'entrevista del Maresme.info tenim amb nosaltres en Roger Melcior. Ell és un dels creadors del portal Rodalia.info. Doncs bona tarda i benvingut. Bona tarda, gràcies a vosaltres. Doncs ens agradaria que ens expliquessis aquest portal Rodalia.info, que ha sorgit aquesta setmana i que és un boom mediàtic total i absolut. D'on va sorgir la idea de crear-lo? Bàsicament la idea va sorgir que érem fins fa 3-4 setmanes ens estem informant a través de Twitter, d'una xarxa social, de microblogging, que és com una espècie de Facebook que la gent pot pujar els seus missatges. Teníem controlats una sèrie de gent del Maresme, de l'usuària R1, i bàsicament ens informàvem entre nosaltres. Però, per exemple, jo tenia controlat qui sortia abans que jo i ens informàvem si hi havia alguna incidència, contestàvem, tornàvem i això, i la informació la traiem sobretot d'aquí. I llavors la idea va sorgir durant les nevades de fa 2 setmanes. Al sistema d'informació, trobem que la web transmet la que ha de donar informació del sistema tarifari de tota la xarxa metropolitana de Barcelona ferroviària, va patar, no actualitzava, la web de ferrocarrils va caure durant el dia de nevada, la web de Renfe ara pujava informació, ara la despenjava, i veiem que el sistema no era gaire efectiu. I tothom estàvem seguint l'actualitat, de la xarxa, a través de la xarxa social Twitter. I llavors vam pensar, d'alguna manera, de poder aprofitar la informació que la gent abocava en aquesta pàgina web de manera que estigués ordenada pels usuaris de la mateixa xarxa social i pels usuaris que no tenen Twitter poguessin aprofitar-la d'alguna manera. I d'aquí va sorgir una mica la idea de Rodalia.info. I algú és l'administrador? Perquè, clar, tothom penja coses, però algú vigila el que es penja o ho regula? Bàsicament funciona en que qualsevol persona que posi la paraula clau, per exemple, en el cas de la línia R1 de Rodalia, hauria de posar el quadradet, o sigui, l'almohadilla, que seria en castellà, ROD i U. I llavors això es pujaria automàticament a la pàgina web i no passa cap mena de control. Molts es pensaran i criticaran que potser la gent informarà informació que no és del tot correcta, que ben bé no serà tot, que no reflectirà la realitat, però en una setmana que portem d'experiència podem dir que la majoria de gent ha informat correctament. També és veritat que la gent hi introdueix una mica de vegades la seva ideologia política o fan mostra el seu malestar amb les empreses operadores de transport, però la informació que ha anat apareixent mai ha estat contradictòria i és més, sempre després s'ha contrastat amb les webs oficials. Tenim un calaix a baix que contrasta amb la informació que proporciona Transmet, també hi ha un usuari que ha creat un perfil que puja informació directament de la web de la Generalitat oficial i s'ha vist que la informació era bastant correcta. I a més heu de pensar que en una xarxa social el que és molt important és la reputació que tingui la persona. Llavors una persona segurament, si té un determinat nombre de seguidors i unes persones que la segueixen, no tindrà interès en inventar-se la informació, perquè a més sempre es cita la font de la persona que puja la informació i per tant tota la resta la podrien replicar, li podrien deixar de seguir, etc. Per tant, no hem vist necessitat de fer alguna mena de moderació, aprovació, i precisament això també és la gràcia potser del sistema, que tothom puja informació, és un sistema completament democràtic i després també és cosa una mica de l'usuari de determinar quina informació es creu més que l'altra i també dins també hi ha mitjans de comunicació que informen a través de les nostres paraules claus i diguem que això, que està funcionant molt bé la informació i molt veraç. Hem dit que ets un dels creadors, però clar, Rodalia.info té altres pares, no? A part de tu, Roger, qui sou? Som bàsicament jo i 2 persones més que tenen una empresa que es diu pimpampum.net i bàsicament la idea va sorgir, ens estem informant de nosaltres, això que explicava abans, el tema de la situació de la R1, també són de Badalona ells, Anna Fuster i Daniel Julià, i amb ells jo vaig aportar més la vessant de com havia de funcionar el sistema perquè estic interessat en temes de mobilitat o com s'havia d'estructurar la informació i després l'Anna va portar més la part del disseny de la web i el Daniel va portar més el tema de programació, com es pujarien els tuits i tot això. Llavors ara el tema de la comunicació i tal estem portant una mica com podem perquè ha estat un boom mediàtic, com bé dius. Perquè en aquesta setmana entrades o posts, que es diu quan un fa una entrada, quantes n'heu tingut? Ho teniu comptabilitzat, més o menys? Sí, a més, al compte Twitter, o sigui, no la pàgina web, però el compte Twitter es pot veure totes les que s'han pujat fins ara. A dia d'ahir devien portar unes 380 o així. Per tant, està força bé tenint en compte que les webs oficials, com que es penja la informació i es despenja, tampoc no saps ben bé, no ets conscient de quantes incidències hi ha. Tot s'ha de dir també que hi ha gent
que puja la informació aquesta. Si un usuari la puja, un altre usuari li interessa aquesta informació i la torna a pujar. El sistema no és capaç, de moment, no hem trobat la manera doncs, que pugui, diguem, fer fora la informació que està repetida, però estem treballant doncs, per millorar-ho. I vosaltres creieu que això neix i que la gent té ganes de fer-ho servir perquè Renfe no informa o desinforma o no fa bé la feina de comunicar a la gent les incidències? Sobretot, potser el que passa és que no s'informa a temps real i si s'informa doncs, a través de mètodes. O sigui, l'avantatge que té el nostre sistema és que segurament si una persona que tingui la xarxa social Twitter doncs pot obtenir la informació allà on és, no d'anar a buscar-la ell. En canvi, si hi ha una incidència i fan trucar amb un telèfon, doncs segurament la majoria de gent evita trucar i prefereix esperar-se a l'estació que diguin alguna cosa per megafonia. En canvi, això, la gràcia que té és això, que et dona la informació allà on vols, i a través de telèfon mòbil, a través de la pàgina web, a través de la mateixa pàgina web i també a través de comptes Twitter. Hi ha un Twitter per a cada línia. Per exemple, si algú segueix twitter.com/Rodalia1, pot seguir tota la informació que generi la línia 1 de Rodalia, la del Maresme. I també, si la gent té ganes d'informar, i fins i tot ens ha arribat usuaris de Girona, que òbviament això només fins ara estava limitat a les línies de Rodalia, usuaris de Girona que ens comentaven que quan se'm extendre el sistema per allà perquè estan molt interessats, diuen que tenen retards diaris, que la informació fins i tot és pitjor que la de Rodalia, i això, i de moment ells estan utilitzant la línia de Granollers, que comparteix, diguem, de traçat fins a Massanet amb la línia de Girona, doncs estan utilitzant el sistema com si estiguessin viatjant amb la línia 2 de Rodalia. Però això, hi ha moltes ganes d'informar i molta gent, doncs això, que s'ho han agafat amb moltes ganes. Òbviament és una xarxa social, nosaltres encontrem la informació generada pels usuaris, o sigui, la pàgina web aquesta informem entre tots i clar, s'hauria de mantenir òbviament la dinàmica per tal que això tingués alguna utilitat, continuïtat i que quan algú es connecta en aquesta pàgina web trobi realment les incidències de la xarxa. D'acord, doncs ja ho hauríem de deixar aquí, Roger. Gràcies per haver-nos acompanyat i molt d'èxit amb aquest nou portal. Gràcies a vosaltres. Adéu. Bona tarda.